Hola, bona tarda a tothom. En primer lloc, donar les gràcies perquè estigueu aquí en aquesta sessió que neix amb l'esperit de ser al màxim oberts a l'explicació que ens han de donar els experts sobre el segon informe, el denominat segon informe relatiu a l'abocador de Can Planas. M'acompanyen a la taula el director del Consorci del Centre Direccional, en Pere Solà, i els experts que han estat treballant i elaborant l'estudi a què fem referència. Jo, sense més, perquè penso que avui el més important és entrar en matèria, li cedeixo la paraula al director del Consorci, en Pere Solà. Bé, bona tarda a tots. Per què hem encarregat aquest informe, aquest segon informe sobre Can Planas? Jo soc el responsable, com ha dit l'alcaldessa, del Consorci Urbanístic. Per tant, tots vostès saben que l'abocador de Can Planas està a dins del que és els terrenys que formen part de l'actuació urbanística de la que jo en soc responsable. Tothom aquí sap quina és la problemàtica de l'abocador. Sobre aquest abocador s'han fet estudis durant el temps, una quantitat d'estudis importants. El darrer va ser l'estudi d'IDOM, i després d'aquest darrer estudi l'Ajuntament ens va formular la petició de fer una segona opinió sobre Can Planas. L'estudi d'IDOM tenia unes conclusions i també tenia unes propostes d'intervenció que es valoraven en el propi informe. Però el mateix document d'IDOM el que explicava és que caldria també recollir d'altra informació sobre l'abocador, sobretot pel que fa al vector gasos, que en aquell moment no es tenia tot el coneixement que ells consideraven que era necessari per tenir un dictamen precís i encertat. Bé, per tant, el segon estudi respon a una petició municipal, una petició que el Consorci es fa seva, com no podia ser d'altra manera, i també perquè el Consorci està convençut que el problema mereix tornar a tenir una segona opinió sobre els estudis. Igual que quan un va al metge i té un diagnòstic i ell pensa que l'enfermetat és prou important com per demanar una opinió a un altre metge per veure si es correspon el diagnòstic d'un amb el diagnòstic de l'altre, per veure si les teràpies a aplicar són o no són les mateixes i, per tant, el propi malalt valorar quin és el camí a seguir. Per tant, estudiar, algú ha dit, escolta, per què cal tornar a fer això si ja estava fet? Bé, el que hem fet ara és no tornar a fer res, sinó completar el que ja s'havia fet. Per tant, tot el treball que s'ha fet no és per desconfiança sobre el que s'havia fet, sinó que és un treball de nou. El Consorci, per fer aquesta segona opinió, va seleccionar dos equips, uns equips liderats per investigadors de prestigi internacional. Aquest cop el Consorci va pensar que calia pensar en el món acadèmic i en els investigadors amb experiència internacional, fins i tot no en el camp de l'empresa privada, sinó persones vinculades en el món universitari, i es va fer un contracte per procediment negociat amb dos equips, un perquè fes un dictamen hidrogeològic i un altre perquè fes un dictamen sobre la qualitat atmosfèrica i l'anàlisi de riscos per la salut humana i el medi ambient, perquè el que a nosaltres ens preocupa és precisament això, és quina és la finalitat de l'estudi, és garantir la salut de les persones i del medi ambient. Nosaltres hem d'estar convençuts, la ciutadania, l'Ajuntament, els que estem a davant del Consorci, hem d'estar convençuts que al final de l'actuació urbanística que es faci allà, res del que produeixi l'abocador tingui afectació sobre les persones i el medi ambient, i per tant no farem res fins que això no estigui resolt. Per tant, per això tirem endavant un segon estudi que parteix de la base de la documentació ja recollida. Per tant, nosaltres els estudiosos, quan els triem, i els diem dos grups d'estudi, però també els diem al final
heu de seure-us i produir un dictamen únic, perquè són dos especialistes, són dos equips d'especialistes, els demanem la conclusió amb un únic dictamen. Doncs amb ells els lliurem tota la informació que tenia el Consorci fins a aquell moment. És un volum d'estudis important, incluït l'estudi d'IDOM, perquè valorin primer la documentació existent. Després, si cal, que ens diguin i dissenyin quina campanya de camp hem d'executar per verificar o ampliar dades. Aquesta campanya de camp, que ells al cap d'un parell de mesos d'haver recollit la informació ens la van demanar, és una campanya de camp que el Consorci va contractar amb diversos experts i que pel camp de la hidrogeologia es van fer uns assajos d'aigües subterrànies i superficials, es va fer una topografia del lloc, es van fer perforacions, testimoni continu i destrossa, uns anàlisis de laboratori, es van fer unes diografies i es va fer per part dels tècnics del Consorci un seguiment de les perforacions. I això es va fer amb un seguit d'empreses, des d'Anfos 21, Intexon i Cassany, el control, in situ testing, situ, perquè per cada una d'aquestes es va buscar els especialistes per cada una dels assajos que calia fer. I igual es va fer pel tema de l'atmosfera i sols, un mostreig de sol més unes analítiques, les immissions, captació d'immissions des del castell, des del parc tecnològic, des del camp de futbol i des del cementiri. Després es va fer un flux d'immissió, es va fer un anàlisi sol-gas, es va calcular el cabal de les xemeneies, etc. O sigui, els he repassat tots perquè veguin que és un volum important dels treballs que ells ens van demanar i que, repeteixo, són treballs que es feien per primera vegada i no duplicaven els treballs de fet. Per tant, un cop dissenyat aquesta campanya de camp, nosaltres la portem a terme i, per tant, un cop s'ha fet això, els experts havien de fer això, un dictamen sobre les aigües subterrànies, la qualitat atmosfèrica i les propietats del terreny natural de l'entorn. Per què? Per avaluar i definir amb detall les alternatives adequades per la recuperació ambiental de Can Planes, així com triar les tecnologies més eficients per la seva execució. I demanàvem també en l'estudi que al final fes les conclusions, donguessin les directrius ambientals per fer el nou planejament urbanístic que serà necessari per portar a terme, incorporar en l'ordenació urbanística que sigui les prescripcions dels dictàmens que ens han fet els dos experts. I jo no vull dir res més perquè em sembla que avui el que ens convé és que els experts que tenim aquí presents a la taula i que jo els agraeixo molt el que avui estiguin aquí, ser l'esforç que fan, perquè portem 3 dies seguits d'explicacions i per tant aquesta és una més oberta, les altres les hem fet primer en els grups municipals, com no podia ser d'altra manera, després els hem fet també en la Comissió Ampliada de Medi Ambient, avui la fem aquí, i també vull que sàpiguen que en el procés que s'han fet i s'han elaborat aquests dictàmens hem tingut una comissió de seguiment de tècnics de l'administració ambiental del govern de la Generalitat, en el qual s'han anat donant compte parcialment dels treballs que es feien, se'ls ha dit, se'ls va també consultar si la campanya de camp que havíem dissenyat era correcta o si ells creien que a més havíem de recollir d'altres dades. Per tant, fins aquí jo crec que hem fet les coses amb cura. També és veritat que es va crear una comissió ciutadana per donar compte de les coses que s'han fet i a la que es va convidar els seus membres a ser presents en el moment que es feien els assajos i els treballs de camp perquè tothom sapigués què es feia, per poder preguntar el que es feia i per què es feia i per saber els resultats de
de cada una de les proves que s'estaven fent en aquell moment. Bé, jo passo la paraula al moderador perquè presenti en els dos especialistes. Comencem. Gràcies, Pere. Bona tarda a tothom. Soc el Juan Castaño d'Enfus 21, una de les empreses que ha estat implicada en la realització d'aquests estudis. Seré molt breu perquè l'objectiu és que els dos doctors que ens acompanyen aquesta tarda presentin els resultats de l'estudi. Com a aclariment, explicar que la informació que es facilita aquesta tarda i el resum executiu de l'informe final està a la disposició de tothom, tant en la pàgina web de l'Ajuntament com a la pàgina web del Consorci, i que qualsevol informació extra que requereixin d'aquests estudis que estem a la seva disposició per facilitar-la. Ens acompanyen, com ja s'ha dit, els doctors Joan de Pablo, que és catedràtic en Enginyeria Química a la Universitat Politècnica de Catalunya, director del CTM, un centre tecnològic a Manresa, expert en química en general, en contaminació de gasos, en anàlisi de riscos, ha dirigit a l'equip del CTM que ha estat l'encarregat d'una de les dues grans parts de l'estudi, que és l'anàlisi de riscos, contaminació de gasos, etc. Ara ho explicarà. I també ens acompanya el doctor Jesús Carrera, enginyer de canals, camins i ports, expert també a nivell internacional, durant més de 25 anys, com el doctor de Pablo, implicat en projectes de contaminació en diferents mitjans, assessor de diferents organismes internacionals i que té una experiència dilatada, com els deia anteriorment. Sisplau, quan vulguin, tenen la paraula. Bueno, pues buenas tardes. Lo que vamos a hacer es un tete-a-tete entre Joan y yo para presentarles el resumen este. Como saben, pues pegado a Sardañola hacia Sant Cugat está el antiguo, bueno, lo que había sido primero una mina de arcilla y posteriormente un vertedero que hace unos años se tapó con una capa de arcilla, y ahí se está planteando bueno, pues urbanizar esa zona. Cuando se fue a presentar, como ya ha resumido el director del consorcio, el Pere Solà, bueno, el ayuntamiento pidió una segunda opinión y el trabajo que les vamos a presentar es el resultado de esta petición. Para situarlo más, yo creo que la mayoría de ustedes ya lo deben conocer, ¿no? Pero bueno, pues esto es Sardañola. A su izquierda estaría Sant Cugat, por aquí va la autopista, aquí está el Sincrotrón, el Castell de Sant Marçal, y aquí este terreno sin cultivar que hay ahí o sin urbanizar, y lo que estamos delimitando aquí en rojo es el límite, digamos, oficial del vertedero. Como digo, aquí unas 18 hectáreas. Bueno, cuando se nos pide revisar lo que hay, estudiar lo que hay, pues primero, para contextualizar el tema, pensemos que siempre hay dos posibles vías de impacto ambiental y a la salud de las personas: a través del agua o a través del aire. Y bueno, pues a través del aire es lo que salga por la capa, y esto se lo va a explicar el señor de Pablo. A través del agua, el camino más natural es agua subterránea, que siempre hay agua subterránea. En esta zona, pues el agua viene, pues digamos, aquí del noroeste, de dirección, digamos, Tarrasa, hacia la riera esta de aquí, una riera pequeñita, la riera de Can Magrans, y la riera de Sant Cugat, que está aquí en la parte de abajo del plan. Es decir, que de entrada vamos a pensar que hay un flujo de agua subterránea en esta dirección, de arriba a la izquierda hacia abajo a la derecha, y que por lo tanto hay que pensar que por ahí va a haber un flujo de agua y que lo tenemos que cuantificar, porque cualquier residuo que esté ahí, pues es muy probable, debe pensarse, que esa contaminación va a estar saliendo. Entonces, bueno, lo que detectamos es que aunque se habían hecho estudios hidrológicos anteriores, hidrogeológicos anteriores, y estudios muy extensos sobre lo que había dentro del vertedero, la parte de fuera le faltaba un poquitín. Y entonces lo que pedimos fue una serie de trabajos para mejorar el conocimiento de cómo se mueve el agua y los contaminantes aquí en el terreno natural. Se había estudiado mucho dentro, pero no tanto fuera. Y estos son los trabajos que ya les ha resumido también el señor Solà, pero que básicamente es, por un lado, 12 sondeos
todos fuera del vertedero, alrededor, formando una corona, para medir niveles, para tomar agua y para medir la permeabilidad del acuífero, con qué facilidad se mueve el agua. Lo segundo, aunque aquello es básicamente arcillas, como decimos, aquello era una mina de arcillas, la realidad es que detectamos que había varios niveles de arena. La arcilla es un material básicamente impermeable, pero la arena permite el paso de agua, entonces necesitábamos caracterizar esos niveles de arena si tenían continuidad y si por lo tanto era razonable pensar que por ahí se estaba moviendo cantidades apreciables de agua. Y para eso los perfiles estos de testificación geofísica pues miden eso, la proporción de arcilla y otros materiales en los sondeos, y además se medía la temperatura y la salinidad. Hicimos ensayos hidráulicos. Los ensayos hidráulicos es básicamente para medir con qué facilidad se mueve el agua por el terreno. Se saca un parámetro que es la permeabilidad. Si la permeabilidad es muy alta, pues tipo arenas o gravas o algo así, el agua se mueve con mucha facilidad, y si es baja, pues como por ejemplo en una arcilla, se mueve muy lentamente. Hicimos 25 ensayos para medir la permeabilidad. Además medimos el nivel. Tanto una campaña de medición manual como una campaña se dejaron instrumentados 10 sensores que van midiendo el nivel cada hora, y entonces vemos cómo va evolucionando el nivel. De manera que con los ensayos hidráulicos vemos la permeabilidad y con el nivel tenemos una idea de las pendientes del agua. El agua se mueve de arriba hacia abajo en la dirección de máxima pendiente, formando como una superficie que llamamos superficie freática. Pues la pendiente de esa superficie la calcularemos con estas medidas de nivel, y conocida la pendiente y la permeabilidad que hemos sacado de los ensayos hidráulicos, sabremos cuánta agua se está moviendo por ahí. Bueno, además del flujo de agua por el acuífero, el agua puede entrar también al vertedero porque se infiltre a través de la capa de la superficie, y para eso hacemos estos ensayos de capacidad de infiltración, que es medir cuánta agua se puede infiltrar por la superficie. Bueno, pues con todo esto deberíamos tener una idea bastante clara de cuánta agua se está moviendo por ahí, de dónde viene y hacia dónde va. Además, como el problema al final no es de cantidad de agua, sino es un problema de calidad, pues tomamos 46 muestras de agua para análisis químicos completos, tanto dentro del vertedero, que sería la fuente de contaminación, como aguas arriba, es decir, el agua que entra al vertedero, qué calidad tiene, como aguas abajo, para ver cómo es el agua que sale del vertedero. Y bueno, y toda esa información la integramos en un modelo que les describiré, pero antes paso la palabra al señor de Pablo. Gràcies. Bona tarda a tothom. Jo els comentaré sobretot el tema dels treballs realitzats a nivell d'anàlisi de gasos. Així com l'aigua d'alguna manera té una interacció amb les persones, diguéssim, de possible ingestió o possible, diguéssim, tocar-la, etc., a l'aire amb determinats contaminants, doncs aquests no podem evitar un contacte directe mentre anem respirant. Per tant, és un tema molt important tenir un bon control de quines són les concentracions dels possibles gasos contaminants al voltant del que és la zona aquesta de Can Planes. Malgrat la importància que la determinació d'aquests contaminants en l'aire sembla evident, és veritat que quan repassem els estudis anteriors, IDOM i de precedents, ens donem compte que hi ha molt poques dades al respecte de determinar la qualitat de l'aire tant del voltant de l'abocador com de sobre del propi abocador. Això ens replanteja la necessitat, d'alguna manera, que necessitem aquestes dades perquè, com ha dit en Pere, la importància d'aquests estudis reflecteixen la seva interacció amb la salut de la gent, de les persones, i això necessitem aquestes dades per aconseguir un bon anàlisi d'aquest risc potencial. Per fer això vam dur a terme 14 mostres de la superfície
de l'abocador, aproximadament a uns 30-35 centímetres d'aquesta superfície, per veure quina és la interacció que pot haver-hi amb el sòl de l'abocador. Després, 4 punts de mesura, aquests que posen aquí d'immissió de volàtils i gasos, que considero que són fonamentals perquè d'alguna manera ens donaran una idea clara de la qualitat de l'aire del voltant de l'abocador, tant com veurem després en una figura, el que seria sotavent de l'abocador i en direcció contrària al vent. A més, era molt important tenir coneixement de si l'abocador en aquests moments emetia a través de la seva superfície determinats gasos que podrien ser d'alguna manera conflictius per aquesta anàlisi de salut, anàlisi quantitatiu de risc que havíem de fer. I això ho vam fer-ho en 5 punts de mesura diferents de la superfície de l'abocador. A més, també hi havia un aspecte molt important a considerar, que era si hi havia possibilitat de que els gasos continguts en l'abocador tenien un desplaçament no cap a la superfície, això ho mesuràvem en aquest punt que hem comentat abans, sinó també a nivell lateral. A nivell lateral són aquests anàlisis que s'han fet del que anomenem el sol gas. El sol gas representa, diguéssim, que es fa un sondeig de tal manera que en aquesta part del sol s'analitza el gas que hi ha dins d'aquest sol. Això es va fer amb 2 punts existents de l'abocador i es va fer 6 punts nous a l'entorn del dipòsit. Finalment, hi havia també una problemàtica associada a les famoses xemeneies que qualsevol que passi per allà sobten, i hi havia algunes dades al voltant de la concentració d'alguns d'aquests gasos que ara els demostraré, i no hi havia en canvi una mesura del cabal, és a dir, no sabíem a quina velocitat aquests contaminants anaven sortint. Per tant, també era una dada que necessitàvem per dur a terme aquest anàlisi quantitatiu de risc. Un cop teníem totes aquestes concentracions, vam passar a dur aquest anàlisi i vam fer 2 tipus de situacions. Ens interessa saber com està la situació actual, és a dir, hi ha alguna problemàtica actualment associada a l'abocador i, per tant, aquest va ser el primer objectiu, i després una segona anàlisi per futurs usos potencials que puguin donar a la zona aquesta de les 18 hectàrees. A la següent diapositiva veuran vostès aquests punts de mostrejos en color aquest violeta, anem a dir-ho així, és aquests assajos molt importants perquè estem analitzant la concentració de gasos, d'aquests gasos contaminants, a diferents punts propers de l'abocador. Un és el castell de Sant Marçal, aquest seria de referència, ja que està justament en contra de la direcció del vent, el vent majoritàriament a la zona de l'abocador i en els dies que es van fer els assajos està bufant en aquesta direcció. Aleshores, si els gasos de l'abocador tenen incidència en l'aire proper al mateix, hauria de quedar d'alguna manera reflectit en aquest punt d'aquí, que és el camp de futbol, en aquest punt d'aquí, que és el Parc Tecnològic del Vallès, i en aquest punt d'aquí, que és la zona del cementiri. Aquests 3 punts seran fonamentals comparats amb aquests per veure com tenim la qualitat de l'aire a la zona. A més, aquí veieu l'emissió de gasos que hem fet a sobre de l'abocador per veure si hi ha emanació dels mateixos quan la gent passeja per allà. Tenim amb color taronja els punts d'anàlisi del sol, alguns a fora per poder comprovar les diferències entre fora de l'abocador i a dins, i finalment aquest aspecte del sol gas que dèiem que són aquests punts verds, que la majoria es troben fora de l'abocador i n'hi ha alguns a dins. També aquí hi ha
aprofito, ja que tinc la paraula, per indicar una mica els llocs on s'han fet els anàlisis tant de les aigües subterrànies com superficials, que serien els punts negres. Muchas gracias. Bueno, pues esto es lo que hicimos, mejorar el conocimiento tanto de la geología como de la hidrogeología, del terreno y del agua, como de los gases, y lo que les vamos a contar ahora es básicamente los resultados. Por lo que hace a las aguas subterráneas, a ver, antes les he dicho que se movía básicamente en dirección de noroeste a sudeste, desde, digamos, Tarrasa hacia aquí, hacia la confluencia de la riera de Camagrans con la riera de Sant Cugat. Y por lo tanto cabe esperar que, bueno, que las cosas pasen en esta dirección, es decir, que del Castell de Sant Marçal venga agua limpia, agua natural, digamos, que atraviese el vertedero y que salga agua contaminada. Si hacemos un corte vertical por aquí, lo que vemos es esto que les estoy mostrando aquí. El vertedero en realidad tiene como tres vasos, este de aquí que le llaman W porque tiene esta forma de W, este que es el vaso sur y este pequeñito que es el vaso norte. Aquí en este corte lo que les estoy mostrando es, en la parte de aguas arriba, el vaso norte, este pequeñito, y en la parte de aguas abajo, este vaso sur, que como ven es mucho más profundo. Como les decía, hay niveles de arena, que aquí les he llamado acuíferos. Un acuífero superficial en realidad es bastante poco permeable, pero bueno, le hemos llamado... Le he llamado acuífero porque circula agua, hay niveles de arena, y luego el más profundo, que es algo más conductivo, los niveles de arena son más continuos. El vaso norte no llega, y entre medias de los dos hay una capa de arena que le estoy llamando, de arcilla, que estoy llamando acuitardo, y que separa muy bien. O sea, los niveles de agua y la circulación del superficial al profundo en el terreno natural es muy pequeña. Lo que es el vertedero, este vaso norte no lo conecta y entonces no corta este acuitardo y entonces está ahí como más aislado. El vaso sur sí que corta el acuitardo, penetra en el acuífero profundo. De hecho, la explotación de arcilla se abandonó cuando se penetró esto porque empezó a entrar agua ahí. Y entonces la circulación de agua pues es un poco como les decía, por aquí, por el acuífero superficial no entra agua. De hecho hay veces que sale, algunas veces que entra, pero es muy poquito el flujo de agua, por eso aquí hay una flecha en doble dirección. El agua que se infiltra por aquí, por la superficie, por la lluvia, se infiltra una poca de agua. Ese agua pues hace que ya aquí el nivel sea lo suficientemente alto como para que el agua no fluya en esta dirección. Fluye lateralmente, O sea, sale el agua esta que se infiltra aquí, pues sale hacia abajo y un poco lateralmente. Por donde sí entra bastante agua subterránea es por el acuífero profundo y bueno, este agua que entra por el acuífero profundo pues va saliendo, una parte sale hacia arriba por el acuífero superficial. Aquí, donde estoy marcando ahora pegadito a la riera de Camagrans, hay un dren que recoge como un sobresidó, un vertedero, valga la redundancia, que recoge el exceso de agua. Por ahí van saliendo del orden de 4 metros cúbicos al día, de media. Últimamente, como este año ha sido un poco seco, pues hasta septiembre se estaban recogiendo el orden de 2 metros cúbicos al día, pero cuando llueva volverá a subir. Y otra parte sale por el acuífero del orden de 1 metro cúbico al día y por lo tanto pues cabe esperar que efectivamente aguas abajo pues se encuentre agua que ha pasado por el vertedero y efectivamente cuando miramos los análisis químicos encontramos que en esta zona de aquí, yo les decía que el flujo era dirección noroeste-sudeste, en realidad cuando llega aquí a este río pues es como un abanico, se abre un poco, o sea que hay una parte del agua que sigue más o menos en la dirección, en lo que sería el flujo regional, el flujo medio a gran escala, pero una parte que se va desviando hacia la riera de Camagrans. Y la hemos identificado en estos puntos de aquí, que como ven están muy próximos al vertedero, hemos identificado agua que claramente ha pasado por el vertedero, también aquí. Este plano lo que muestra es, pues hay unos números que apenas se leerán, que es la salinidad en gramos por litro.
pero el círculo, el tamaño de la circunferencia es proporcional a esa salinidad. Es decir, que cuando hay circunferencias muy grandes es agua muy salina, y dentro del vertedero pues hay puntos con agua muy salina porque ahí había pues sales de todo tipo y por lo tanto la salinidad es muy alta dentro del vertedero, muy variable también, ¿eh? Un problema es que este es un vertedero muy heterogéneo, hay de todo y pues efectivamente hay puntos que tienen salinidad muy alta y otros que tienen salinidad alta pero menos, ¿eh? Pues a ver, esto es una salmuera, esto le llamaríamos, los círculos estos grandes es una salmuera, es un agua que está casi con toda la sal que puede tener el agua, mientras que esta de aquí, estos círculos que tienen 9 o 10 gramos por litro de sales, esto es lo que llamaríamos agua salobre, ¿eh? En catalán salmorra y salobrosa. Y el agua natural es un agua dulce, fíjense que tiene del orden de 1 a 2 gramos por litro, no es un agua para tirar cohetes. Bueno, Cataluña es un país árido, seco, es un agua dura, pero es un agua, pues como muchas veces la que bebemos, ¿no? Algo saladita, dura, pero potable. La que sale aquí ya es demasiado salada, este agua no es potable porque la salinidad es excesiva, pero si se fijan, en cuanto bajamos un poco más, pues todos estos puntos de por aquí, el agua ya volvería a ser potable, digamos, desde el punto de vista de salinidad, porque se va diluyendo. Este agua que sale del vertedero, la salinidad no se puede eliminar. Para quitar salinidad hay que hacer tratamientos de ósmosis inversa, pues hay que desalar el agua. Por procesos naturales no baja la salinidad, salvo que se diluya con un agua mucho menos salada. Y entonces lo que pensamos es que estas muestras de aquí, que tienen mucha menos salinidad, pues probablemente también contengan algo de agua que proviene del vertedero, pero que ya se ha diluido con la recarga de agua de lluvia que entra por aquí o con el agua que viene lateralmente. Bueno, pues esta es un poco la historia, es decir, que sí, entra y sale agua del vertedero. Ese agua es salada, de hecho cuando miramos los criterios de potabilidad de contaminantes inorgánicos, calcio, magnesio, sodio, sulfato, todos estos puntos aquí rojos, que tienen muchos valores rojos y altos, son muestras dentro del vertedero, pero hay 3 que están fuera, este PZ3, que es este de aquí, que tiene pues eso hasta 1600, estos son miligramos, miligramos o 1,6 gramos por litro de cloruro. El agua de mar, para situarnos, tiene 10 veces más. O sea que esto es un agua, como un agua del mar diluida 10 veces, no es un agua potable y además tiene bastante amonio, o sea que no es un agua potable, pero no es brutalmente tóxica por la salinidad. Es decir, que si uno se bebiera ese agua, pues tampoco, no se debe beber de forma continuada, pero no pasa nada por beber un vaso, no es un veneno. Y luego están estos otros 2 puntos, el SP7, que también tiene mucho. En este caso, aquí lo que está marcado en rojo es los que superan los límites admisibles. Pues son el SP7 y el SP8, que en el cloruro y en el sodio pues lo superan. Esto por lo que hace a los compuestos inorgánicos básicos. Todas las aguas tienen mucho calcio, mucho magnesio, mucho sodio, y las de Cataluña más. Pero aquí, por culpa del vertedero, hay 3 puntos en los que nos pasamos de lo que sería admisible. Pero si miramos ya los contaminantes, básicamente hay 2 grandes tipos de contaminantes o 2 potenciales grandes tipos de contaminantes en el agua. Los metales pesados y los contaminantes orgánicos. Los metales pesados no hemos detectado ninguno. Y lo atribuimos a que las condiciones químicas, en el vertedero sí, pero fuera, las condiciones químicas fuera del vertedero son tales que los metales pesados no se mueven. El calcio, el magnesio, el cloruro sí, porque interaccionan poco con el terreno, pero los metales no, los metales pesados. Entonces, metales pesados no hemos encontrado. Contaminantes orgánicos sí que hemos encontrado algunos. Todos los que aparecen que tienen algún valor en rojo, este de aquí, este de aquí, este de aquí, este de aquí, todos estos están dentro del vertedero. Es decir, dentro del vertedero hay aguas contaminadas y bastante contaminadas. Los puntos que están fuera, no. Todos estos, pues, PZ2, PZ3, hay algún parámetro, por ejemplo el tolueno se mide en algunos puntos,
No, este punto está dentro. Yo siempre me llama la atención este que es el río. Este es una muestra tomada, pone río, pero en realidad es muestrada justo al lado de la riera de Sant Cugat, y ahí se encontró tetracloretero, que clarísimamente no viene del vertedero. Fíjese que en el vertedero no hay, ninguno de todos estos muestras tomadas dentro del vertedero no tenían TCE. Es posible que lo haya también TCE, pero que en los muestreos que nosotros hemos hecho no haya aparecido. Pero sí aparece en un punto que está muy alejado. Esto es un contaminante industrial, seguramente esto viene de otras fuentes. De las que vienen del vertedero, bueno, pues encontramos un poquitín de tolueno en concentraciones muchísimo más bajas. Fíjense que dentro del vertedero había pues 18, 20, 12. Fuera, pues lo que encontramos es 1,2, 2, 3 en el que más, que está pegadito. Este es un punto que está ahí pegadito al vertedero. La conclusión es que sí, sale agua, pero ese agua, al salir del vertedero, los contaminantes, los metales quedan retenidos por el terreno y los contaminantes orgánicos poco a poco se van degradando. Como saben, la tendencia natural, pues hay en el terreno siempre hay microorganismos que se alimentan de la materia orgánica que encuentren, sean contaminantes o sea lo que sean, y la van degradando. Tenemos indicaciones, eso ya sería entrar en detalle, de que efectivamente se están produciendo reacciones de degradación y por lo tanto eso explica que no se encuentren concentraciones apreciables tampoco de contaminantes orgánicos. El resumen de todo esto es que, conocemos el terreno, el entorno es más bien poco permeable. Esto era una fábrica, una mina de arcilla. Pero circula agua. Poca, pero circula. Y sabemos cuánta circula. Entra agua desde el acuífero profundo y entra agua de lluvia. Sabemos cuánta entra y sabemos cuánta sale y por dónde sale. Eso se nota aguas abajo. Podemos detectar la salinidad de las aguas abajo. Entendemos que no es un problema grave, especialmente porque en cuanto nos alejamos un poco, eso se diluye mucho con la propia recarga del agua de lluvia. Y por lo que hace a contaminantes orgánicos y metales pesados, pues tampoco se detecta. La conclusión, por lo tanto, es que desde el punto de vista de aguas subterráneas entendemos que la situación del vertedero es correcta y en principio no haría falta tomar medidas de protección adicionales. En principio, luego volveremos sobre esto. Gràcies. Anem a passar a discutir una miqueta els resultats del que s'ha trobat dels gasos. Abans de passar a detallar una mica els resultats, m'agradaria que quedés clar que en aquest cas s'ha utilitzat tecnologia puntera per analitzar tots els contaminants possibles que poden contenir a l'aire. Hem estat capaços, no nosaltres, sinó la gent que ho ha fet, que són de la Seguretat i Higiene del Treball, d'aconseguir límits de detecció que tenen molta dificultat i, per tant, ha estat un treball molt precís. A més, s'ha utilitzat una sèrie de tecnologia per agafar les mostres també molt puntera i, per tant, des del punt de vista de l'anàlisi dels gasos, l'equip de treball que ho ha fet se sent molt satisfet perquè ha assolit, diguéssim, valors que abans de començar es plantejaven que seria difícil assolir-los. Aleshores, bàsicament, aquí els hi presento aquests resultats que deien d'emissió, perquè aquest és l'aire que es respira quan es passeja pel PTB, pel Parc Tecnològic del Vallès, quan es passeja per el cementiri, la zona del camp de futbol i la zona de Camp Marçal. Aleshores, aquí veuen vostès que hi ha 4 columnes. La primera columna és una columna de referència. L'Agència de Protecció Ambiental dels Estats Units dona aquest valor com un valor màxim per sota del qual no hi ha perill de respiració d'aquest aire de manera prolongada amb el temps.
M'hauré de posar les ulleres, perquè si no, no m'hi veig. Aleshores, en aquest cas, per exemple, un contaminant determinat, el cloroetà, o dicloroetà, gràcies, estem parlant d'un límit aconsellable que no superi els 1.300 aproximadament per l'Agència de Protecció dels Estats Units, i la mesura que tenim a Sant Marçal, o sigui, el que seria el cementiri, el futbol i el PTB, estem parlant de 0,06. Això ens dona, diguéssim, una tranquil·litat important. Tots els valors són d'aquest estil. Possiblement un dels paràmetres importants, que és el benzè, que no veig res, perdó. Un dels paràmetres importants, que és el benzè, que és aquest d'aquí baix, que és el número 5, aquest, diguéssim, és realment un indicador important de la contaminació, normalment associada a el que són benzines i el petroli, etc. Doncs bé, aquest que està a un valor de 5 el trobem amb tots els llocs que ha estat analitzat per sota unes 10 vegades. A més, una cosa important, i és que el que veiem és que l'abocador, comparant les dades que obtenim sota vent, doncs comparades amb el valor que observem a Can Marçal, no es veuen que aquests valors es vegin d'alguna manera influenciats pel que seria el valor que es mesura a Can Marçal. Per tant, jo vull d'aquí, em sento d'alguna manera més grat comunicar-los que d'alguna manera els gasos que estan presents a tota la zona aquella doncs són gasos que no presenten absolutament cap mena de problema per la qualitat de l'aire de la zona. Jo crec que aquest és un missatge important per a la població, perquè aquí sí que, com l'aigua la podem evitar, la respiració encara no hem après a no respirar, i per tant és un cas important de tenir-ho present. Totes les altres anàlisis que es van fer indiquen que estan molt per sota, tots els sols gas, els de sobre de l'abocador, etc., tots aquests valors estan molt per sota dels que d'alguna manera després analitzem en aquesta zona, el que indica que la interacció que pot tenir l'abocador cap a l'aire del voltant doncs és nul·la. Amb totes aquestes dades el que s'ha fet és un anàlisi quantitatiu de risc, intentant buscar situacions conservadores. En el cas fonamental de la zona de l'abocador, ens interessava veure quina és la situació actual. S'ha buscat una situació restrictiva, que seria un infant jugant en aquesta zona, on pogués tenir una certa ingestió, avui estàvem comentant amb els tècnics, del voltant de 100 mil·ligrams d'ingestió d'aquest sol, respiració dels vapors que puguin sortir de l'abocador, que també el sabem, i contacte dèrmic amb el sol, que també tenim. Amb aquestes situacions tan estrictes es veuen que els riscos que presenta actualment l'abocador són riscos admissibles. És a dir, dit d'una altra manera, el risc és perfectament el mateix que pot haver-hi en qualsevol altra zona del voltant. Per tenir una idea de quins són els possibles usos a fer, aleshores ja sí que hem de mirar altres components, com per exemple mirar usos residencials, usos d'equipament, etc. Aleshores, les nostres recomanacions aquí, segons els estudis que hem fet, és evitar l'edificació
en l'entorn de l'abocador. Un ús admissible seria en aquest cas poder utilitzar la zona, després el Jesús explicarà les solucions que li donem a la superfície d'aquest abocador, pot permetre, diguéssim, un ús d'activitat a l'aire lliure, sense edificacions. En aquesta zona d'aquí, en vermell, la veiem amb la possibilitat de fer un ús residencials. Les zones grogues ens donen un ús d'equipaments i la zona aquesta blava ens dona un ús comercial. I la zona marcada, diguéssim, amb aquest color verd, seria la zona en què crearíem, diguéssim, un ús recreatiu de tema exterior, camp de futbol, etc. Bueno, el resumen es que tanto por lo que hace a contaminación atmosférica como acuática, la situación es admisible y por lo tanto uno podría plantearse que no habría que hacer nada. La realidad es que nosotros pensamos que hay varias cosas que no nos gustan y que deben mejorarse. Por un lado, digamos ahora, como nos decía, pues se puso una capa de arcilla que actúa de capa, llamémosle impermeable, y eso es lo que minimiza la entrada de agua, entra poca agua y lo que minimiza la salida de gases, porque la arcilla cuando está saturada de agua pues no permite que los gases se difundan a su través. Pero pensamos que esa arcilla está demasiado expuesta a que crezcan ahí plantas y que las plantas la agrieten, a que seguro que hay conejos, a que en un verano muy seco pues la arcilla se reseque, se retraiga y se cuartee, y al cuartear se abren grietas por donde puede entrar el agua y pueden salir los contaminantes, y de hecho es probable que esa agua que cuantificamos que está entrando, y eso no mucho, pero eso algo que sale, pues salga a favor de algunas de estas grietas. Entendemos que eso no es una situación admisible, tampoco es admisible las chimeneas que se ven por ahí. En general la imagen que da el vertedero no es una imagen de un vertedero del siglo XXI. Y entonces proponemos mejorarlo. Entonces, proponemos la mejora en varios sentidos. Por un lado, en lo relativo a la impermeabilización, bueno, pues mantener una capa de arcilla, eso es estándar, pero por encima de esa capa de arcilla poner dos capas, una capa de suelo por encima, digamos de 1 metro de espesor más o menos. Esa capa de suelo es la que alojaría las raíces de la vegetación que se plante o natural que haya ahí. Y por debajo de esa capa de suelo, y además también retiene la inmensa mayoría del agua, o sea que la gran parte de la infiltración ya queda retenida ahí, queda retenida por el terreno para que luego en verano las plantas la usen, etcétera, como funciona un suelo natural. Por debajo de ese suelo se pondría una capa dren de arena, capas de arena y grava, que juega 3 papeles. Por un lado, inhibe el crecimiento de raíces a su través, porque las raíces se quedan donde hay agua, que es en el suelo. En la grava, como no hay agua, pues las raíces en general no la atraviesan, y en todo caso habría que encargarse de plantar vegetación de la que no atraviesa pantallas de grava. También es una barrera contra roedores, porque si un conejo hace ahí su nido, pues al llegar a la arena aquello se le caerá encima y ya no seguirá haciendo nidos ahí. Y por último, actúa como drenaje lateral. El agua que atraviesa el suelo pues tiende a drenar lateralmente, porque esta capa, digamos, la parte superior de la capa de arcilla tiene una pendiente mínima para que el agua fluya lateralmente. Y eso es lo que decimos aquí, mejorar el confinamiento, pues se refiere a eso, porque con esto inhibimos la entrada de agua, protegemos la capa impermeable y también inhibimos la salida de gases, porque esta capa de arcilla, al estar protegida por el suelo, va a estar siempre con mucho contenido de agua y por lo tanto los gases no se difundirán a su través. En todo caso, bueno, pues lo que habrá que poner es un sistema de extracción, porque ahí se van a seguir generando gases. Entonces, esos gases que se generen, para que no fluyan lateralmente, pues les pondremos un sistema de succión de esos gases. Bueno, entonces, por un lado, confinamiento de esto que estaba explicando, y por otro, para lo que son las entradas por el acuífero profundo, pues propondremos una
se llama barrera hidráulica, pero en lo que es una línea de pozos a la altura del castillo de Can Marsal o entre el castillo y el vertedero, para interceptar toda el agua subterránea que viene de aguas arriba y que no llegue a entrar en el vertedero, con lo cual si reducimos o eliminamos la infiltración superficial y reducimos o eliminamos la entrada de agua subterránea, pues ya no circulará agua a través del vertedero, con lo cual esa pequeña salida que había, pues esa se inhibirá. Ya tampoco será, otra cosa que no nos gustaba es ese dren que están extrayendo cada día 4 metros cúbicos, pues tampoco suena a vertedero del siglo XXI. Y entonces, para lo que es el confinamiento, eso, para el plan urbanístico, no sé si quieres añadir alguna cosa. No, simplement a nivell d'implicacions d'alguna de les dades que s'obtenen a partir de l'anàlisi quantitatiu de risc, el que s'ha dit, no edificar sobre la zona dels residus. Després hi ha algunes zones en què s'evita també la construcció d'edificació perquè el freàtic està molt proper i aleshores considerem que és d'alguna manera un risc que no val la pena assumir, edificar molt a prop de la zona on tenim l'aigua subterrània. I després una miqueta allò que també havien comentat, de que moltes zones que comporten tuberies d'aigua, etc., així com en moltes situacions la pèrdua d'aigua tampoc representa massa problema en situacions normals, doncs aquí hauria d'estar molt ben impermeabilitzat per evitar al màxim que aigua d'aquesta que circula per clavegueram o per tuberia i tal, doncs pugui anar gotejant i pugui d'alguna manera infiltrar en el propi abocador. Això d'alguna manera és el que aquí anunciem com l'adopció de mesures constructives particulars. I jo crec que amb això donem per acabat l'estudi, la presentació de l'estudi.